L'objectiu serà fonamentalment encarregar-se d'allò que és el capítol que representa més despesa per l'Ajuntament, que és el capítol 1, que és el capítol de personal. El gerent tindrà competències fonamentalment personal. Nosaltres, la nostra intenció és conservar els llocs de feina i garantir els drets de tots els treballadors. Aquesta és la nostra intenció i en la mesura que puguem això ho farem. Això sí, hi haurà canvis organitzatius que faran que probablement amb la intenció que millori l'eficiència del treball en aquesta casa. I aquests canvis organitzatius que s'haurà de proposar i que s'haurà de tirar endavant és el gerent. La gerència, a l'import encara no ho sabem, estarà en funció també de candidat i estarà en funció de moltes qüestions, de qüestions purament professionals. I en el cas de l'alcalde hi ha una rebaixa de 30.000 euros respecte a l'alcalde de fa 4 anys, 30.000 euros de rebaixa. O sigui, 75.000 menys 30.000, 45.000. Bé, doncs demanem que tinguin una mica de paciència, que ens facin confiança, que les coses no s'arreglen en 2 dies, però que ja hem posat fil a l'agulla i que esperem que comencin a notar en les properes setmanes canvis significatius, sobretot a la via pública, que és el que més ens interessa, sobretot en via pública. Això crec que va quedar clar en el discurs d'investidura, el meu compromís és per 4 anys. Bé, doncs nosaltres som absolutament favorables al Parc Natural i el que volem és que es faci l'ampliació en els termes en els que es va fer l'aprovació inicial l'any 2007. Nosaltres entenem que estem absolutament convençuts que som Parc Natural, que formem part del Parc Natural i que el Parc Natural ens ajudarà a definir encara més i millor el nostre propi territori. Per altra banda, estem absolutament convençuts que formem part de l'àrea de Montserrat, d'allò que seria una subcomarca que és el Montserratí, i naturalment des d'aquest punt de vista som absolutament favorables de potenciar, perquè entre altres coses això ens permet dir, formant part de l'àrea de Montserrat, que potser no som el centre de Catalunya però som el cor de Catalunya, i per tant des d'aquest punt de vista que som el cor de Catalunya el que ens dona aquesta oportunitat i el que ens fa que això ho podem afirmar és el fet d'estar a l'àrea de Montserrat. Olesa de Montserrat forma part de l'àrea de Montserrat. Aviam, fonamentalment ens referiríem a les inversions. Nosaltres pensem que amb l'acord de la resta de grups polítics hem d'aturar el projecte de la Casa del Comte. També entenem que hem de redefinir l'ús dels espais en aquests nous elements d'inversió que s'han fet els darrers anys i per una altra banda també pensem que coses com la milla olímpica o similar no és el moment de fer-ho perquè no tenim recursos per fer-ho. És una qüestió estrictament de supervivència i naturalment haurem de redefinir llei de barris, fonamentalment en calendari, haurem de definir en quin calendari podem fer front a aquesta inversió i també ens haurem d'explicar a aquells que van pensar que aquesta inversió es podia fer amb quins recursos comptaven per fer-ho i naturalment si aquests recursos estan consolidats podem tirar endavant i si no estan consolidats haurem de veure de quina manera afrontem aquestes inversions. Pel que fa a coses que teníem previstes a l'anterior del govern, hi ha una cosa que per nosaltres també és fonamental i és bàsica, que és Sant Bernat, el riu Sant Bernat, i potser els centres de tecnificació des del punt de vista que aquests centres de tecnificació venen amb el finançament incorporat i l'Ajuntament no hauria de dedicar cap recurs addicional a fer-los. Però més enllà d'això, no ens comprometem a cap altra inversió, més enllà de separar de Sant Bernat, centres de tecnificació i en principi alguna cosa de llei de barris. Però més enllà d'això, tal com està la situació, és molt difícil que puguem fer front a no ser que hi hagi subvencions i que el capítol d'endeutament natural que fins ara tenim garantits i autoritzats als ajuntaments es pugui tornar a fer aquest any, no hi ha hagut possibilitat. El govern central ha tallat aquesta possibilitat, o per una altra banda també, si com és el cas del Romalcaba, que diu que té una fórmula per acabar amb l'atur que fins ara no han aplicat, o algú altre que pugui tenir alguna fórmula per millorar el finançament de l'Ajuntament, si ho apliquen, doncs amb molt de gust llavors ja podem fer més coses. Però de moment, amb els recursos amb els que es compta, serà molt difícil que es tirin endavant grans projectes.